La línia 9, la més moderna i més llarga d'Europa, arriba a Badalona. Un exemple més de la forta inversió del govern català en obra pública. Així ho ha assenyalat el president de la Generalitat, José Montilla, el dia que entren en servei 4 noves estacions, 3,5 quilòmetres entre Gorg i Bon Pastor. Mai en un període tan breu no s'havia fet tanta obra pública a Catalunya, ni s'havien construït i posat en servei tants trams nous de les línies de metro. Mai tant com ara. La inversió ha estat una de les nostres millors eines per fer front a aquest període de dificultats. Fent un esforç de planejament, de projecció i execució sense precedents, estem aconseguint que el metro es vagi estenent de manera imparable per tota l'àrea metropolitana. Aquest nou tram de la línia, que pren el nom de l'E10, facilitarà l'accés al centre de Barcelona i a Sant Adrià del Besòs. Amb trens cada 6 minuts i sistema de conducció automàtica, es preveu que doni servei a uns 8.000 viatgers al dia. José Montilla ha expressat el seu orgull com a president de Catalunya d'haver fet una de les obres més emblemàtiques del govern. Una obra, ha dit, destinada a millorar la vida de desenes de milers de catalans i catalanes que viuen, es desplacen o treballen a Badalona. La jornada inaugural ha tancat amb una festa popular al costat de l'estació de Llefià.